Hola, soc la Maria i benvinguts a Compostatge. Ara mateix són com les 3 de la matinada i aniré ja cap a l'aeroport del Prat per agafar un vol fins a Frankfurt i ja finalment fins a Denver i llavors ja de Denver fins a la meva destinació final. Si no saps qui sóc, et recomano que vegis el vídeo de presentació que vaig fer fa unes setmanes i doncs això, us acompanyaré durant tot el dia i estic molt emocionada, encara no m'ho crec, però bueno, adeu, fins ara. La maleta i ara només estic amb la petita i ja fins les 6:10 no surt el meu vol, així que ja anirem, em despediré de la meva mare perquè el meu germà i el meu pare no l'han deixat entrar i això, bàsicament. Bueno, ara acabo de passar el... Ui, perquè estan fent... Ja acabo de passar el control de seguretat i he plorat molt despedint-me de la meva mare, del meu germà i el meu pare també, però bueno, l'aventura comença aquí, suposo, no? Ara vaig ja cap a la porta no sé quantos de no sé quina terminal, que la sé. I bueno... Ara mateix, en plan, acabo de passar el control de passaports i tot, i ja estic anant cap a la terminal Z. És molt raro perquè és com que els robots són robots, o sigui, és al·lucinant, però bueno, la tecnologia, no? Ara estic passant el duty free, mireu el que acabo de trobar, en plan, no sé si es veurà, però el Chris Hemsworth en un anunci ajuda, però bueno, doncs això. El viatge de Barcelona a Frankfurt ha anat prou bé, perquè tinc bastanta por de com anirà aquest, així que bueno, això. Estic al·lucinant bastant, no sé si ho veureu, hi ha un Gucci aquí i Hermès, què collons és això? L'aeroport del Prat, això? Mira. What the fuck? Què collons? I Rolex? Em sento pobra.
de com és. Portem bastant trajecte, en plan, potser una horeta de 10. Ara en queden 9, però bueno, això, bàsicament. Bueno, primer és aquest snack i després ve el pa, el gelat, els coberts, això i llavors el pollastre al crudit. No fa una pinta superapassible, però bueno, és menjar. El gelat li dono un 10 de 10, estava molt bo. Això 8 de 10, estava prou bo. Això 0 de 10. I bueno, el pa 2 de 10. No m'encanta. Perquè les finestres estan com congelades, o sigui, literal que hi ha com una boïna a les finestres i és com que està en modo dormir tothom, però bueno, això. I estem passant per damunt dels glaciars, és que no me'n recordo com es diu. Un moment, ho miro. Grenlàndia, eso, bàsicament. I bueno, això. Ara a Barcelona són les 7:02, però en canvi a Denver, que ja ens estem apropant a Denver, són les 11 del matí. La diferència horària és bastant gran, però bueno, queden 4 hores de viatge només ja, i m'estic mirant Harry Potter i les vistes i tal, així que bueno, ja hem entrat al continent americà perquè en plan estem sobrevolant Canadà ara mateix i bueno, això. Ara mateix estem a 10.000 metres d'alçada i a menys 50 graus centígrads a fora. Vull dir, si s'obrís una finestra o alguna cosa, ens congelaríem i ens moriríem tots. Vull dir... Bueno, estic mirant Harry Potter, la primera, crec que ja ho he dit abans, però és dura com 150 minuts, vull dir, de sobres. Doncs ara només queden 2 hores de viatge per arribar a Denver i bueno, encara estic veient Harry Potter. Doncs ens acaben de donar un entrepà i me
l'he menjat en com 5 segons. Estava molt bo, no m'ho esperava. I doncs això, al·lucino amb les coses que et donen per gratis. O sigui, ja m'han donat com 3 ampolletes d'aquestes i gratis. O sigui, no sé. Són de cultura de donar molt, no? Ara mateix queden 39 minuts per arribar. No us ho negaré, estic molt nerviosa i molt contenta, però molt nerviosa, però nervis dolents. Així que espero que tota la meva documentació estigui bé i tot, però se'm fa raríssim perquè aquí tota la gent parla en anglès i clar, jo si no sé expressar-me per una paraula no puc recórrer a dir-ho en un altre idioma, perquè tots són americans, saps? I són monolingües, la majoria, saps? Llavors, bueno, vaig fent, però tinc por, perquè la poli más de lo mismo, saps? Llavors, no sé. Perquè mireu, ara mateix estem aquí, hem d'arribar aquí, i queda poquíssim per arribar. O sigui, ara estem a Nebraska, però quasi a la frontera de Nebraska, així que bueno. Oficialment jo estic als Estats Units, m'he oblidat de gravar l'aterrada, però tampoc hauria sigut gaire. Ara estem anant cap a la terminal i faré tot lo dels papers que hem hagut de... Bueno, he hagut d'omplir i tal. Do you want to say hello? Hi! He fet una amiga. I've made a friend. From Finland. Yeah, from Finland. What's your name? Camila. Camila. Her name is Camila. What's your name? Maria. Maria. I això, que és com que no m'ho puc creure encara, és molt difícil de processar, però bueno, aquí, bueno, finalment ja estic i tot, així que tot bé. Oficialment ja estic als Estats Units. Ja és el dia de després d'haver anat haver fet el viatge. Vaig parar de gravar bastant ahir, quan vaig arribar, perquè és com que estava amb la família i tot, així que tampoc volia com fer molt, en plan, molestar-los ni res. Però bueno, ara desfaré les maletes, que ho insertaré. Després ja em dutxo i despediré el vlog. completament de fer el vídeo final de despedida,
perquè m'he dutxat i llavors hem anat a comprar guitarres i tal, encara que no n'hem comprat al final, mirarem per Amazon. És una llarga història que segurament explicaré en un altre vídeo. I doncs això, ara ja és molt tard, són les 12:15 de la nit i adeu, adeu, no, fins una altra. Gràcies per haver vist aquest vídeo, doneu-li like, subscriveu-vos i no us oblideu de seguir-me en totes les meves xarxes socials. Em dic @compostatge a Instagram, us ho deixaré per aquí. I doncs això, gràcies per veure el vídeo i fins una altra. Adeu!